L'Ajuntament des Migjorn Gran es complica la governabilitat. Un mes després de la dimissió del càrrec de 3 regidors del PSOE per desavinences amb el Batlle, encara no hi ha substituts. A la darrera assemblea socialista s'ha comunicat que dels 6 aspirants, tots ells independents i que varen donar suport al Batlle Pere Maia fa uns mesos, 2 ja han formalitzat la seva renúncia. A hores d'ara, només un es mostra disposat a ser regidor, tot i que actualment viu a Eivissa. Dels 3 restants, en depèn la majoria del consistori i l'estabilitat del Batlle, que podria veure's abocat a una moció de censura. Cada persona haurà de fer el que en consciència consideri que convé, no? I que és millor. I ho hauran de valorar cada un d'ells. Penso que serà més una valoració individual que de grup. En aquell moment, la veritat és que el Batlle va anar recuint aquestes signatures, però els van agafant d'un en un. No són tampoc un equip, una pinya. Jo entenc que és casuístic i pot haver cada cas distint.